Bon dia. Bé, primer, disculpar-me perquè tens por un poc ronca encara, fa una setmana que ho ressec, si en qualsevol moment no arrib, però bé, bon dia. I sobretot dir-vos que estem molt, molt contentes d'estar aquí un any més, però no un any també en novetats, i un any on aquesta cavalgada de Reis s'ha preparat amb molta il·lusió, molt d'amor, i també amb una intenció de tornar 100% a normalitat, tornar a ser més propera i, òbviament, que els més petits puguin disfrutar d'aquest dia que és molt especial. Ara jo parlaré de les qüestions com més del dispositiu de l'Ajuntament cap a aquest dia i després donaré pas a en Dani, que juntament amb en Abel són unes persones que han acceptat aquest encàrrec, un encàrrec que no és del tot fàcil, que també s'agafa amb molta il·lusió i amb molta pressió, perquè, òbviament, aquest contacte amb els Reis d'Orient han de fer d'ambaixador amb les voluntats dels nins i les voluntats de les majestats, doncs, no sempre, sempre hi ha algunes novetats, sempre hi ha molta feina i ell parlarà més de novetats de carrosses i de la temàtica artística i també de quins desitjos espera per aquesta colcada. Per tant, ara mateix tot està a punt perquè el pròxim dijous, dia 5 de gener, arribin les majestats, arribin en el Moll Vell, com ja és tradició des de fa molt d'anys. Allà els esperaran les autoritats i, òbviament, faran un petit parlament cap als nins i nines de ciutat. Després, continuaran amb el recorregut, és el mateix recorregut que hi va haver l'any passat. Per tant, a les 6 començarien des Moll Vell i farien tota l'avinguda Antoni Maura, Passeig del Bon, plaça de Joan Carles I, carrer Unió, Rambla, Baron de Pino Park, un tram d'avinguda Alemanya, via Roma, això és la novetat de l'any passat, que ja, diguéssim, se va d'alguna forma cercar recorreguts més amples que permetin més públic i més esponjament, i tornarien cap a Bisbe Campins, Rubén Darío, Passeig Mallorca, Jaume III, fins a arribar una altra vegada en el Passeig d'Esborn, en el Casal Solleric, i allà donarien els seus millors desitjos i veuríem com és aquest comiat dels Reis abans de començar a repartir tots els regals d'aquell vespre. Això, òbviament, afecta en els trànsits. La policia local activarà la restricció de circulació normals en aquest dia. Seran per fases a partir de la una i igualment també afectarà en el trànsit dels busos de les línies d'MT. A la nota de premsa trobarem ja més informació, detallarem i també explicarem quins seran els serveis que se podran veure afectats, a partir de quina hora seran els talls de circulació i també, òbviament, anirem informant d'això per xarxes a mesura que arribi el dia. Òbviament, els més afectats, a partir de les 2:30, se tallarà el trànsit a Jaume III, Passeig d'Esborn, carrer Unió, tot aquest centre neuràlgic per on passarà la colcada. En aquesta colcada tindrem la participació d'entorn d'unes 350 persones aproximadament i aquest any ja en normalitat tornem a tenir més carrosses. L'any passat van ser 9 carrosses, aquest any seran 13 carrosses, 2 carretons, no, 4 carretons, 4. Els dos trenets i juntament amb els seguicis reials que acompanyaran, així com es porten estandards, patges, acompanyaran els Reis. Ho explicarà en Dani amb més detall, però estem molt contents perquè també hi ha una novetat que és que ens varen llançar un encàrrec de que una carrossa fos dissenyada per nins i nines de Palma. Han participat 3 col·legis públics, han participat a CEIP de Maria Antònia Salvà, de Miquel Porcel i Alexandre Rosselló, que conjuntament els nins i nines de segon i tercer de primària han dissenyat quines serien les seves joguines ideals, reals o imaginàries, però muntaran tots ells una carrossa. Això s'ha traslladat a l'equip artístic de disseny i bueno, tot aquest equip artesanal que fa les carrosses i hi haurà aquesta carrossa creada per nins i nines. Com a novetat, aquest any tornem a llançar caramels.
La restricció de Covid no va ser possible, així que ara tornaríem a llançar aquests caramels. Hi haurà doncs, a prop de 2.000 quilos de caramels, que és l'habitual. I tornarem a comptar amb les col·laboracions de la carrossa d'autoritat portuària, així com el preàmbul municipal habitual de policia muntada, tambores de la sala, banda municipal, gegants, capgrossos i xeremies. I com a novetat, abans de traslladar-li tot, crec que torna la música en directe i ara vos traslladaré en Dani perquè ja vos doni més detalls del disseny de les carrosses reials. Gràcies. Hola, ui, que alta està. Bon dia a tots i totes. M'haces tot ajudant-te? Super, gràcies, Patri. Vale, vos faré un petit resum, gràcies per venir, i vos faré un petit resum de les novetats de la cabalgata de Reis. Penseu que són, com ha dit la companya, 350 persones desfilant només artísticament, però després tenim tot el personal de producció, suport, de seguretat i tal. Per no allargar-nos, que moltes coses més o manco ja les tenim en el cap o segurament quan les vagi dient vos en recordareu, anirem un poquet a les novetats. ¿Vale? Aquest és el cartell, primer i després ve tota la part del preàmbul municipal, vindrà la part de l'església de l'Estrella de l'Orient i el que hem fet és a cada part o cada grup temàtic que ja s'havia establert d'anys anteriors, grups més tradicionals, els hem intentat millorar. Per exemple, a la part de l'Estrella de l'Orient, com tot és una temàtica blanca de fantasia, llums i purpurina i un poc això, tindrem dos cavalls que són inflables, dos elements autoportables i també un parell de xanques. I així el que intentarem és que durant tota la cabalgata sigui més diversificat, diferent, i que hi hagi, per exemple, tot un moviment, no, visual. És a dir, no només sigui carrossa comparsa, sinó que hi hagi diferents grups d'animació, xanques, música, ball, circ, tambolers, xaranga, què més, batucada, hi haurà, bueno, tota una diversificació d'elements i de personal artístic. Després de tot el primer preàmbul de la part principal de l'Estrella i els cartells reials, ja comencem amb la part temàtica de fantasia. Hi haurà quatre petits grupets. El primer grupet, que és la temàtica d'aquest any, és les juguetes modernes o actuals. ¿Vale? Això engloba una part estètica o artística des de fent referents des dels anys 80 fins a l'actualitat. I això serà tant en l'estètica, amb els colors, amb diferents tipologies de dibuixos, amb la música. Com començaríem? Per exemple, si vos en recordeu, els que més o manco tenim uns 30 i un poquets més, tots hem volgut jugar amb coses de l'espai. Sempre mos han agradat. Llavors, una carrossa sobre l'espai. L'hem titulada En òrbita. I podreu veure que hi haurà un coet especial amb tot d'estrelles, tot de sers que apareixen d'un cràter, no, són aliens, i hi haurà aquí damunt un astronauta. Tindrem veu en directe. Això ja ho tenien l'any passat, però ho millorarem. I per l'altra banda, perquè pugueu veure que no és exactament igual una banda que l'altra. Quina referència volem fer en aquesta primera carrossa? Dels anys 70, 80, un poquet així. Potser si pensam quin podria ser l'astronauta més psicodèlic o més referencial és en David Bowie. Us he hecho un pequeño guiño. Entonces, hi haurà un astronauta vestit amb un traje d'astronauta i el caracteritzarem un poquet perquè creiem que s'ho mereix i que alguna cosa de cultural també hem de transmetre i didàctica dins de la cabalgata. Per tant, una de les cançons que se cantaran en aquesta carrossa serà Life on Mars. No, Starman. Vinga. Com una carrossa, no, normalment va una primera carrossa, després ve una comparsa. Quines comparses hem escollit? Serà dividida. Meitat seran els habitants de l'espai sideral i la meitat seran astronautes amb la referència del David Bowie i els altres seran un tipus aliens. Serà una comparsa de ball.
I també, com us he dit, el que intentarem és que hi hagi tot aquest moviment, perquè quan estàs veient una desfilada, penseu que és com una obra de teatre, però en moviment. El que ens agrada és que hi hagi un poquet de tot. Tindrem una xanca, que seran xanques aliens. Com tenim la sort de que ja no tenim aquestes restriccions de la Covid, doncs tot el personal artístic podrà ser molt més empàtic, és a dir, ja no portarem mascareta, podrem somriure, se'ns veurà tota la cara, i mentre estan animant, ballant o fent una mica de, això, d'animació de xanques, se podran apropar i fins i tot donar caramels, que segur que molts dels nens els hi farà ganes. La següent, és la carrossa que hem titulat és Passejada de Juguetes. És un popurrí de diferents juguetes que a tots ens hagués agradat o que hem tingut de quan érem petits. Per tant, hi haurà robots, hi haurà ninos, hi haurà peluches, hi haurà un cotxe. Aquesta carrossa serà de música en directe, hi haurà uns músics i una cantant. I per una part, doncs veus, per allà es veia que era com es diu? Un drac o un bitxo així raro, i aquí tenim un unicorn. És una petita representació. Val? Quan la veieu no estan exactament tots els dibuixos aquí, tot això és un disseny de l'Anabel Gómez i l'Alberto Laosa, i serà un poquet més gran perquè aniran els quatre músics i la cantant, que sí, hem de tenir una Barbie o no? Sí, vale. Ja, jo ja m'ho faig i m'ho responc, vale? I així anem ràpid. No sé si vos han recordat uns dibuixos animats, per això farem tota referència de música, de llibres, de còmics, de televisions, de dibuixos animats, del manga, vale? En aquestes darreres dècades. Vos han recordat uns dibuixos animats que eren Los Autos Locos, vale? La Penélope Glamour. Vale? El 2023 s'estrena la peli de Barbie, vale? També. Doncs hem de tenir una cantant, més o manco Barbie. Després també tindrem una comparsa. La comparsa l'hem volgut traslladar en tota de juguetes com més tradicionals, juguetes de carrer. Les escollides han estat les baldufes. I aquest és un vestuari que està inspirat en el ballet de la Bauhaus de principis del segle XX, vale? 1920, una cosa així, que era una escola, vale? Nord-europea, diguéssim Alemanya, i ens basarem en el seu disseny d'una de les seves ballarines per poder traslladar-ho i convertir-lo en baldufes amb un maquillatge que sigui tot un poquet així, estil ladrón de cuento, ¿vale? De còmic. I després una de les carrosses que creiem que caurà més expectació i era el que estàvem explicant, que és la carrossa que s'ha fet els dissenys conjuntament amb tres escoles de Palma. Ha estat una feina molt xula. L'adjectiu és xulo perquè hem vist la il·lusió que tenen tots els infants per intentar col·laborar i participar i donar la seva idea. Hem rebut dibuixos molt xulos i el que hem intentat és amb aquestes 9 propostes fer un recull del que hem vist que més o manco hi havia. I si hem vist algun també en particular que fos més diferent, cadascú té els seus gustos, doncs està inclòs. Per tant, per exemple, hi haurà 9 figures a sobre d'una plataforma de la carrossa. Hem tingut un elf, un ca, vale? A mi m'encanta aquesta, el guante rei, vale? Si fixeu-vos en aquest detall, ja veurà que es repeteix. Vale? Alma, eres fantàstica. Bueno, aquest bitxo, no sé, un drac o el que li vulgui dir, vale? Un Terminator, va. Un altre, un peluche, un cotxe, teledirigido. Bueno, aquest una espècie de Digimon, Pokémon, animal, peluche, con otra corona, un robot, otro peluche, con otra corona, i llavors, més o manco, la distribució seria una cosa així, on tindrien també dos personatges vius, dos actors, que animarien a la carrossa i també donarien caramels. ¿Vale? Per què l'hem titulat Imagina la teva, i crea la teva jugueta? Doncs perquè hem cregut que els nens imaginaven i nosaltres, amb bona voluntat, creàvem aquesta jugueta. I la comparsa d'aquí serà dels puzzlers. ¿Vale? També no ens podem oblidar dels jocs de taula. Pues, de tots els escollits, podríem fer el Trivial, podríem fer el Monopoly, hem fet els puzzlers. Creiem que és tal. I, com vos deia, hi haurà de tot, hi haurà ball, hi haurà circ, hi haurà animació.
sobretot els al·lots. De petits vos en recordeu que han tingut aquestes figuretes de plàstic, ¿vale? Que eren o caballos, indios y vaqueros, o hem tingut soldados, o hem tingut coses d'aquestes, no? Bueno, una representació de les figuretes de plàstic bàsiques. I coses molt xules que no havien tingut fins ara, tots els elements autoportables grans, de dimensions, inflables i en llum. Si al principi hem tingut un parell de cavalls, aquí el que tindrem serà un superdrac. Vale? Hem tingut jocs de carrer, jocs de taula, jocs de peluix i coses així. També no són jocs en si mateix ni juguetes, però també un material didàctic, un material infantil, podrien ser els contes i llibres, vale? Que és important per crear tot un univers imaginari. Del seleccionat, el grup de circ han decidit que facin unes representacions artístiques d'Alícia en el País de les Meravelles. I en canvi tindrem una xaranga del Wall-E, així tenim llibre i còmic. I, bueno, i un munt de gent de col·labora, que són més de 350 persones i que tots estan molt contents de poder participar i molt agraïts de que l'Ajuntament vulgui comptar amb nosaltres.